Benvinguts a l'Institut IES Manacor, on des de l'any 2022 s'ofereixen el nou grau superior d'assistència de direcció amb horari vespertí. A més, en acabar el cicle podreu fer segon d'Administració i Finances i així obtindreu 2 títols en 3 anys. Durant aquests 2 anys, vos formareu mitjançant diferents mòduls dinàmics, productius i entretinguts. La principal diferència entre el cicle d'Administració i Finances i el d'Assistència de Direcció és que el primer està més orientat en comptabilitat i fiscalitat, mentre que el segon s'enfoca en el funcionament i organització de l'oficina i relacions públiques. Un dels grans avantatges d'aquest cicle és l'aprenentatge de 2 llengües estrangeres, l'anglès i l'alemany, molt beneficiós donat que a les illes hi ha una gran activitat turística. Hallo, willkommen. Treten Sie bitte. Dankeschön. Willkommen, hallo. Hallo, dankeschön. Hallo, treten Sie bitte. Dankeschön. Amb assistència de direcció tindreu una gran varietat de sortides professionals, on podreu posar en pràctica les competències obtingudes tant en el sector públic com en el privat. Hello, next one, please. Yes. Hello, where are you flying to? Barcelona. Barcelona. How many bags for check-in? Just one, please. Okay, can you put it on the belt, please? Of course. Okay. You have 1 kilo opal. Do you want to pay in cash, credit card? Yes, the credit card. Okay, please. Thank you. No more? That's all? Super. That's fine. Thank you. Have a nice Thank you flight. very much. Benvinguts a Assistència de Direcció!